Aquest és el puzzle que estava fent. Exactament tal com ell el va deixar. Es titula Caçadors a la Selva Negra. 800 peces i no té el dibuix a la capsa per poder-s'hi ajudar. Ell en feia 2 o 3 d'aquests per mes. I abans de Nadal, el senyor Bravi se'n s'emportava tots els que havia fet l'any anterior i els guardava al bagul que hi ha al replà de l'escala. No heu vist el bagul de roure? És una antiquitat molt valuosa, aquest bagul. I regalava tots aquests puzzles, que valen 10 i 12 dòlars cada un, als bombers de Walpole perquè els donessin als seus fills. A ella no li agradava fer-ne un que hagués fet abans. Un de nou era com entrar en un món nou, solia dir. I per descomptat ells li ho consentien. Sabia que s'estava morint? Sí, esclar, en aquell moment no hi havia esperances per casos tan greus com el seu. Ells ho sabien i ella també ho sabia des que tenia 15 anys. Devia ser espantós saber-ho a aquella edat. Malgrat tot, mai no es va deixar batre. Sempre taralejava una melodia, més feliç que qualsevol. Susan, per què no vens a mirar això? Aquí és on feia ella les polseres i els braçalets que et dèiem. Mira, totes les seves eines. Fil de plata, vidres de colors. Mira, aquesta la va fer 1 o 2 dies abans de... Mira quina feinada té. És preciosa. L'arribin a veure-la. Feia braçalets, agulles, arracades, de tot. No et sembla preciosa? Sí, ho és. I ara podria vendre-les al carrer i fer una fortuna. Aquests llibres i revistes eren d'ella. N'hi ha d'altres al costat del llit, els seus preferits. I aquestes eren les seves coses per pintar. Ella va pintar aquest quadre. És producte de la seva imaginació. Encara que sembli increïble, no el va copiar d'enlloc. I no feia alguna altra cosa, com construir vaixells dins d'ampolles. Pots imaginar que tenia molt de temps per ocupar. Ficada en aquesta habitació 7 anys sencers. A quin signe pertanyia? A quin signe? Sí, a quin signe del zodiac? Taure, escorpí? Feia anys, el 8 de juny. Era bessons, el meu signe. Jo sóc del 13. Oh, però mira quina coincidència. Tot està com abans. La seva roba a l'armari, la seva pinta i raspalla al bany. En aquest cavallet hi ha un quadre mig fet. Els Bravison no van voler canviar res. Que Déu els tingui la glòria. Després de la seva mort solien venir aquí quasi cada nit i es quedaven una estona asseguts, ell allà i ell aquí sense dir res. Jo mirava de mantenir l'habitació neta com les altres. I jo havia de podar els arbres del voltant de la finestra, com si ella encara necessités llum per pintar. Com adoraven aquella noia! En John i jo també. Ella sempre ens saludava amb la mà cada cop que em veia treballar per aquest costat de la casa. Tan feliç, com si mai hagués sentit parlar de la tuberculosi. Ha estat un gest molt bonic per la seva part conservar-ho tot. És com haver-li fet un santuari. Jo no penso que hagi estat bonic. Penso, de fet, que és malaltís. M'hi jugo el que sigui que per això Sissi va acabar com està ara. No. La Sissi sempre fou la més rara de tots 3. Però potser en Larry tingui raó. Si haguessin canviat l'habitació, si l'haguessin usat, si haguessin tret les seves coses, potser a la Sissi li hagués estat més fàcil entendre-ho. Això ho deu haver empitjorat tot. T'equivoques per complet, estimada. Ella ho comprenia al principi. És ara, quan es veu a les portes de la mort, que se li ha ocorregut pensar que la Verònica encara viu. Ha tornat al passat. Això és el que ella ha fet. Es creu que està al 1935, que la Verònica viu, que ella encara va a l'escola de secretàries de Boston i que en Conrad és a la seva habitació, al fons, al vestíbul. Els 3 estaven molt units. On és en Conrad, realment? Va morir al Japó, després de la Segona Guerra Mundial. Era tinent de les forces aèries. La seva mort fou el que va acabar amb els Bravison. Primer van perdre la gran, després el petit. Ho faràs, Susan, sisplau? La Sissi es posarà tan contenta. Només trigaràs mitja hora. I jo després et portaré de tornada cap a la ciutat. I encara tindreu temps de passejar al costat del riu, mentre una magnífica lluna brilla al damunt vostre des del capdamunt. Què hi dius, Susan? Què hi dius, estimada, ho faràs? Te n'adones com està l'habitació? Només hem de treure la resta de fundes. No ho sé. De veritat, que ella s'assembla tant a la Verònica. Déu meu, sí! Ni es podria dir que van estar... que eren bessones.
Jo no he vist una cosa igual. Quan hem entrat en aquell restaurant, jo creia que estava veient un fantasma i com més t'acostaves, més m'ho semblaves. Jo em pensava que a la Morín li agafava un atac o una cosa per l'estil. Primer tu estaves d'esquenes i no t'he vist fins que t'has assentat. Te'n recordes, estimada, que t'he agafat la mà i t'he preguntat si et trobaves bé? És que jo realment em pensava que es moria. I llavors t'he vist. I he dit, Déu meu, però si és que és igual que la Verònica, el suficient per enganyar a qualsevol, no només a la pobra Sissi. Vostè ha dit que ens ensenyaria una fotografia. Sí, per descomptat. Vés-la a buscar, John. Procura que ella no es desperti. I porta la gran, la que va fer el fotògraf, ja saps. Té les fotografies de tots alineades sobre la xemeneia i les taules. És que ja veuràs. Ets tu mateixa en aquest mateix lloc, amb el cabell recollit i tirat enrere, i amb un somriure resplendent al rostre. Així. Déu meu, m'impressiona tant veure't a la seva habitació. Dec tenir una cara molt comuna. Hi havia una noia a la meva ciutat que s'assemblava a mi. Anava un any avançada a l'escola i els companys no feien més que parar-me i preguntar-me per matèries que jo mai no havia donat. I el mateix li passava a ella. Mai ho vau aprofitar per fer alguna broma a algú? Podríem haver-ho fet si haguéssim volgut, però no érem amigues. Ella era mig beneita, vistosa, però beneita. Estàs segura que cap branca de la teva família és de per aquí? Totalment segura. Els meus pares van néixer a Ohio i els meus avis són de Polònia i Alemanya. Bé, qui sap, potser allà? La família del senyor Bravison era originària de Bèlgica. Tots aquests llocs queden a prop, no? És un continent, senyora McKee, molt gran. La Sissi s'ha llevat i estava fent la seva taquigrafia. No se m'ha ocorregut cap excusa per agafar la gran, només he aconseguit aquesta. Aquesta no serveix, aquí la Verònica deu tenir 10 o 12 anys. No tenia cap opció, Morín, he agafat la primera que tenia a mà. I aquests d'aquí són la Sissi en Conrad i la senyora Bravison. Són a la maca del cobert, que ja no existeix. De veritat que s'assembla a mi a aquesta edat, llevat per l'ortodòncia. Ortodòncia. Meva, no d'ella. Ella tenia les dents molt boniques i iguals. Jo també, però el meu pare és dentista. Més tard, quan la Sissi vingui aquí, en John entrarà a buscar la fotografia bona. Després te l'ensenyarem. Un moment. La Susan encara no ha dit que accepti. Ho has de fer, Susan, sisplau. Ella no fa més que repetir dia i nit. Per què s'ha enfadat la Verònica amb mi? Per què ja no em deixa anar a visitar-la? El metge diu que la Sissi es va sentir culpable quan va morir la Verònica. Ell diu que això és normal entre la gent jove, inclús en els casos de mort natural. I ara ella se sent com una nena de 8 anys en lloc d'una dona de 56. El que et demanem és tan poc. Et poses el seu vestit, et reculls el cabell, dius: hola, Sissi, m'alegro de veure tan bé. No estic enfadada amb tu, Sissi, però no vull encomanar-te la tuberculosi. És tan poc, i per ella seria un favor tan gran. Miri, jo sé que vostès actuen amb la seva millor intenció, que creuen que li fan un favor, però jo he estudiat alguna cosa de psicologia, soc llicenciada en sociologia i sé que no està bé jugar amb les fantasies d'algú. Amb això només s'aconsegueix fer-lo més dependent. S'està morint, Susan, s'està morint! Ja no recordes que t'ho hem explicat al cotxe? S'està morint de càncer! Ja és tard perquè deixi les seves fantasies. L'única cosa que podem fer ara és donar-li una mica d'alegria quan se'ns presenta l'oportunitat. Li queden poques setmanes de vida. Un parell de mesos, com a molt. Vaja, això és el que diu el metge. Quines són les teves objeccions, Larry? Potser que ens les hauries de dir, no? Nosaltres no havíem anat mai a aquell restaurant. Sempre anem a un que hi ha al carrer Steve perquè allà hi treballa un cambrer que és cosí d'en John. Avui de cop he sentit que havíem d'anar a un lloc diferent. No em preguntis per què, perquè no ho sé. Entrem aquí, li he dit en John, així canviem. Haurem de deixar propina, m'ha dit ell. I què punyetes importa, li he respost. Així que hi hem entrat. I 5 minuts després heu entrat tu i en Larry. I us heu assegut al nostre costat. No et sembla que algú des d'algun lloc guiava les nostres passes aquesta nit, les vostres i les nostres, que ens reunia perquè poguéssim fer això per la Sissi? I el fet que justament aquesta nit no tinguéssim res planejat. Sí, fins i tot això, potser fins això mateix, sí. Podríem parlar uns minuts en soles, en Larry i jo? Per descomptat. Anem, Morín, anem, que ells han de parlar. Anem a veure la Sissi.
Escolta'm, no t'has d'enfadar perquè tinguin dubtes. No tothom es vol veure barrejat amb... Ai, serà millor que me l'emporti. Ai, de què em descuidava d'endur-me-la? És que la Sissi es fixa en tot i la trobarà a faltar. Anem, estimada, anem. S'està morint. I això la faria sentir millor. Sí, suposo que sí. Però potser tinguin uns altres motius, no hi has pensat. Què vols dir? Quins altres motius? No és gaire difícil imaginar-se'n alguns. A mi em resulta difícil, com per exemple quins. Els pares, els Bravison, són morts, oi? Sí. La Verònica i en Conrad també estan morts. L'única que viu és la Sissi, però també s'està morint. No ho sé. Potser ella sàpiga on hi ha alguna cosa. Documents, o diners amagats, o una altra cosa. I només estigui disposada a dir-li-ho a la Verònica. No els vells i bondadosos servents de la família. Per molt que ho vulguin els seus cors irlandesos. I no seria possible. Potser vulguin fer-li signar algun document. Es nota que ets advocat. Bajanades, home. L'únic que volen que diguis que no estic enfadada amb ella. Això és el que t'han demanat fins ara. Potser després et fan algun altre suggeriment. Estimada, per què no li preguntes on guarda les joies de la seva mare? No parlis tan fort. Tens raó. Probablement estiguin escoltant. Mira, si desconfies tant ara, que és degut que no desconfiessis gens al restaurant. Si no recordo malament, no m'avisaràs per sota la taula. Perquè al principi havíem de venir a veure només una foto. No han mencionat res de que haguessis d'interpretar un paper. A més, tenia por de que si m'oposava. Pensessis que tenia massa pressa per anar al riu. Que bé. Jo tenia por que pensessis que jo tenia molta pressa. Hauríem d'haver estat més sincers. De què serveix dir-ho ara? Ho faré. Serà divertit. Una vegada vaig representar Cordelia al Rei Lear. A l'escola? Sí, i serà també una bona acció. I si em demanen que li pregunti alguna cosa, no ho faré, això és tot. Jo... Suposo que ells són honestos. No sé, podrien regirar-li un braç i obligar-la a parlar si hi hagués alguna que ells no els expliqués. Sempre desconfies de la gent? Espero que no. S'han oblidat de la meva veu. Què passa si no és com la de la Verònica? Deu ser semblant, si no haguessin pensat que ho poguessis fer. Oh, jo puc imitar una mica l'accent de Boston, almenys durant uns minuts. Pots deixar de dir oh? Oh, com s'exclamava la gent al 1935? Jo què sé! Oh! Crido ja els fullets irlandesos. No. Espera un moment. Toca. Te n'adones que encara no m'has tocat? Ni tan sols m'has agafat del braç al creuar el carrer, per no parlar d'altres contactes més interessants. És la nostra segona sortida. La primera. I? Diumenge no compta. I? Toca'm. Estic alliberada. Realment, ella et va arruïnar la vida, no? Em refereixo a la teva mare. Estàs molt nerviós. No és això. És que estem a una casa, a les afores de Walpole, a una habitació tapada amb fundes on una noia ja morta feia puzzles. Bé, sí que estic nerviós. Més tard et tocaré, t'ho prometo, per tot ara. D'acord. Si no, simplement conversarem. Ja poden entrar! Ho faré. Gràcies, estimada. Ets un àngel. Que Déu et beneixi. Estava segur que acceptaries. No en tenia cap dubte. M'hi ha costat $1 amb la meva dona. Ho farà, li he dit. Té molt bon cor. Au, vinga, paga'm el $1. Calla, tu i les teves apostes. Morint, m'estàs començant a fer enfadar, Ho veus com és ella? Una estafadora. Paga'm el $1. Calla, John. Hem de treure les fundes i arreglar la Susa. Clar. Puc ajudar amb alguna cosa amb les fundes? Per descomptat, estimada. Quantes més mans ajudin, menys serà la feina. Mira, treu aquella d'allà. No hi ha problemes amb la meva veu?
S'assembla a la de Verònica? Suficient. El teu aspecte serà perfecte. Estic segura que la Sissi no pararà massa atenció a la veu. En qualsevol cas, tampoc hi sent gaire bé. Mira, posem totes les fundes en aquest taburet. Jo puc imitar una mica l'accent. Suposo que la Verònica devia tenir accent de Boston, no? Això aniria molt bé. T'agraïm molt, Larry, que permetis a la Susan fer-nos aquest favor. Que em permeti? Ell no m'ha de permetre res. Jo prenc les meves pròpies decisions. Així que ets una dona emancipada, Atreveix-te a dubtar-ho. Funciona aquest aparell? Podem engegar-lo? Suposo que sí, perquè no el proves. Només has d'endollar-lo. Serà millor acabar aviat amb aquest assumpte, no? Vull escoltar un disc. Em serviré per entrar en situació. I jo en treu-la d'un mirall quan vulguis. El disc gira, però el braç no es mou. Has de moure'l tu. I aixeca el braç i posa-lo al seu lloc. No és molt pràctic. Ja l'he sentida. Na, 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 na. Vinga, noi, dona'm un cop de mà. Embolcallem totes les fundes amb la del sofà, faig una pila i les trec de l'habitació. Això sobre el tocador. Ai, Déu. Vinga, noi, obre la porta. Això pesa. John, porta la tovallola de l'armari. Vale. No l'he trobada. I porta això sobre l'armari. Ja no es fan cançons com aquesta. Ja ho pots dir ben bé, noi. Avui en dia qualsevol porqueria li diuen cançó. Déu meu. A la darrera època ella estava una mica abatuda. Jo no diria batuda, sinó angoixada. No se la pot culpar de res, pobreta, sabent el que l'esperava. Vinga, estimada, ara l'habitació ja està llesta. És el teu torn. Aquest li agrada molt? I aquest altre també. Quin prefereixes? Escull el que més t'agradi, se l'excusava la Verònica. Quin prefereixes tu? El que es pugui posar i treure més ràpidament. Aquest. Jo hauria escollit el mateix. El color blanc és especial per tu. Vinga, noi. Em sembla que ha arribat el moment que tu i jo marxem d'aquí. Ho sento molt. Però pot tornar i espiar des d'algun lloc quan la Sissi sigui aquí? No. No pots fer això. No pots espiar des de cap lloc. Ella pot voler usar el banc Ei, l'uses sovint, i potser se li ocorre buscar alguna cosa a l'armari. No, de veritat, no crec que puguis. La Susan ja t'explicarà després tota la història. Tu et pots posar còmode a la planta de baix. I si vols, et puc invitar a un magnífic whisky irlandès. Què et sembla? Per tots els déus, serà una festassa. Que et diverteixis. Anem, fill. Tens una magnífica butaca just davant del televisor. Vinga, ja t'hi pots posar ben còmode. Vosaltres sou d'alguna lògia o alguna cosa per l'estil? No, ell és molt tímid per tocar-me. Però sembla que ho està superant. Crec que ho superarà. Va tenir una mare desastrosa que el rebutjava. Li va dir obertament que mai no l'havia estimat. Quin horror! Probablement ella mai no l'hagi tocat. I ara ell és incapaç de tocar ningú. Almenys li costa molt. És increïble! Ja ho crec. Els infants cal tocar-los constantment, tota l'estona. Són de la teva mida, no creus? Suposo que sí. Potser em fan saltar algunes llàgrimes. No serà per gaire estona. No portes sostenidors, no? No, per Déu, ningú els usa ara. Tu no els usaràs. Serà millor que te'n posis perquè amb aquest vestit es nota tot. Tens mitges? No. Doncs a veure.
Mitges, lligacames... Lligacames. Les mitges no s'aguantaran només per pregar a Déu. Uses calces, no? Sí. Fa temps que coneixes en Larry? No, el vaig conèixer el diumenge. I en canvi sembla que el coneguis molt bé. Tinc facilitat per comprendre les persones. I els indicis? Els indicis? Què vols dir? Per exemple, per com vesteix. Això significa que està tractant de ser obert i d'acceptar-se a si mateix. Però una part d'ell segueix tancat a la defensiva. Que interessant. I saps fer això amb tothom? Més o menys, quan no estic massa tancada a mi mateixa. Mira que ets intel·ligent. Senyora McKee, Maureen, estimada, digue'm Maureen. hauria de saber més coses de les persones i tot allò que la Cindy pogués mencionar. Qui era el metge de la Verònica, per exemple? El doctor Simpson era el metge de tots, de la família sencera. Simpson? Ah, això mateix. Hi havia una cuinera que es deia Henrietta, que tenia un fill, en Morgan, que sempre estava molestant. I no tenia amics? Cap ni un que la Sissi pogués arribar a mencionar. Els bravis se n'estaven per damunt de tota la gent de la zona. Que bonic! Què faig amb el meu cabell? A veure... Suposo que tu no em deixaràs que te'l talli una mica, No, oi? això sí que no. Bé, doncs així li haurem de donar un aspecte més curt. Seu, que portaré bulles. Si se n'adona li diré que me n'estic deixant créixer. Fa molt que no veu la Verònica, segons les seves pautes. Tens raó, no et preocupis. No hi haurà cap problema. Li dono massa importància als detalls. Si en John sempre m'ho diu. Té, tingues-les a mà i me les vas donant. Ai, és que sabia que t'aniria bé. La teva mida exacta. Sí. A veure. Ho he fet bé, El què? la tos. Ah, sí? T'ha quedat molt bé. Igual que la seva. Molt bona idea. De veritat, ets una gran actriu. Per què la Verònica no estava en una residència de convalescents? Els bravis se'n podien pagar o no amb aquesta casa i tantes terres? Sí, si estaven forrats de diners. Tenien una fàbrica a l'est de Walpole, una filatura. Fins i tot a l'època de la depressió a ells els anava bé. I llavors per què no la van enviar a una residència? Sí, és que se l'estimaven tant. Que suposo que no suportaven la idea de separar-se d'ella. Només sé que el deixaren aquí. Aquest no. Maureen, aquest vestit, l'habitació, tot, és segur, no? No hi ha perill de... Per descomptat que és segur, estimada. Tot està purificat. A més, els gèrmens no viuen 35 o 40 anys. No et sembla? Vinga, va. No et preocupis. Digues, tens germans? Un germà, Ah, més gran o més petit? més gran, és a Portugal. Em moro de ganes d'escriure-li i explicar-li. Quan m'ho expliqui les meves companyes d'habitació. Pensaran que m'he inventat la història. No és divertit disfressar-se i representar un paper? És clar que sí. Sobretot quan hi ha un bon motiu per fer-ho. Sí. Soc jo, puc entrar? Passa, John! Ja estem acabant. Però si és la Verònica. No se la veu fantàstica? Meravellosa. Meravellosa. Què està fent el Larry? Està mirant un partit de bàsquet per la tele. Qui juga? No m'hi he fixat. Ves a treure les coses de la Susan del bany. Per si de cas la Sissi entra allà. Les deixaré a l'armari de la roba de llit. Sí, és el seu nom vertader? Cecília. Bé, ja està. Ha quedat força bé.
Si us plau, no us molesti en donar-me propina, senyoreta. D'acord, no ho faré. M'agrada com he quedat. Puc anar que em vegi en Larry? No, no. I si la Sissi t'arriba a veure fora de l'habitació? Jo ja et portaré en Larry quan acabi tota la representació. D'acord. Representació és la paraula adequada. Se'm posa la pell de gallina. Serà emocionant, no t'has de preocupar de res. Digues-li només que no estàs enfadada amb ella. Jo no permetré que es quedi més de 2 minuts. Vostè es quedarà aquí amb nosaltres per si de cas? Clar que sí. I si em diu alguna cosa que jo no entenc o em fa alguna pregunta que jo no puc respondre? Jo em quedaré aquí mateix. Li diré que el metge no et deixa parlar massa. I apagarem 1 o 2 llums per fer-ho més convincent. Sí, perquè té la vista molt aguda. Quina edat té en Conrad? Tu tens 20 anys, ella 18 i en Conrad 17. Bé, crec que ja estem gairebé a punt. Què n'opines? Sí. Jo crec que ja està tot ben a punt. En Conrad, en Larry creia que vostès em demanarien que li preguntés alguna cosa a la Sissi. Què vols dir? Preguntar-li alguna cosa? On té amagats els diners, per exemple? Però això és absurd! És per això que suposava que ho fessis. Deu ser que els advocats acaben desconfiant de la gent. Esclar que sí, de tant estar entre advocats. Després ha canviat d'opinió, així que no li diguin que ho saben. Mai no ho sabrà. Trigarem 2 minuts a portar la Sissi. Segurament ella voldrà arreglar-se una mica. Farem que s'afanyi el màxim possible. Posa't còmode. Pots seguir fent el puzzle, o llegir un llibre, o escoltar un altre disc. M'està prenent el pèl. Assajaré. Que no necessites practicar. Ets perfecta. No podries ser millor. Susan, assaja una miqueta. Assaja ser la Verònica. Senyora McKee, morint! Senyora McKee, John! Hola, Sissi. Quina alegria veure't estàs. Hola, Sissi. M'alegro tant de veure't. Estàs meravellosa. Jo? Enfadada? Amb tu? Però, Sissi, com pots pensar? Hola, Sissi. M'alegro tant de veure't. Jo? Enfadada amb tu? No, estimada. Tot és culpa del doctor Simpson. Ell és tan estricte en això de mantenir-me aïllada. En Conrad no li han permès entrar des de fa alguns mesos. Hola, Sissi. Com et va, Sissi? Quina alegria que hagis tornat. A casa teva. Aquesta sí que va aquí.
Ho feien gairebé, això. Ja ve la Sisi? Està sensacional. No sabia que vostè també es canviaria. Què estàs dient? Per què em pregunta què estic dient? Vostè s'ha canviat. El pentinat, el vestit... Sembla 20 anys més jove. Ja ve ella. Ja ve qui? La Sisi. No se'n recorda. Es troba bé. Vostè i el seu marit faran venir la Sisi perquè em vegi. Per això m'he disfressat. Escolta, Verònica, aquest és el moment menys indicat per portar-nos problemes, entens? En Conrad és al llit amb 39 de febre. És la nit lliure de l'Amorim. Els obrers de la filatura han començat avui una vaga de braços caiguts i el teu pare no està gens content amb l'assumpte. Així que beu la llet, desvesteix-te i posa't a nit. Bona nit. Obrin aquesta porta! Deixeu-me sortir! Obrin aquesta maleïda porta! Larry! Vine aquí! Larry! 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 Torni a posar la clau al seu lloc i obri aquesta porta! Aparta't, Verònica! No sóc la Verònica, sóc la Susan! Aparta't, que he d'entrar! Digui-li al Larry que pugi! Aparta't! Més lluny! A què venen aquests crits i aquests cops, Què et penses que estàs fent, joveneta? S'està comportant com una desgraciada, com sempre. Estic esperant una resposta. Vull anar a menjar, doni'm la meva roba. Parla amb la teva veu normal. Estic parlant amb la meva veu normal. Si em surt una mica tremolosa, però és la de sempre. Doni'm la meva roba, per favor. La porta és posada? Tens un vestit? Tens unes mitges? Larry! Larry! No els tornis a cridar! Com cridis d'aquesta manera, et juro que te l'estampo!
Pots parlar com més et plagui, però no tornaràs a cridar. Qualsevol cosa per tormentar-nos, per crear-nos problemes. Ves cap a baix, jo m'encarrego de que se'n vagi a dormir. Digui-li a en Larry que pugi. De qui estàs parlant? De quin Larry? En Larry Porcelli, el de la filatura? En Larry, que està baix. Larry Eastwood, el noi amb el que he vingut aquí. Vostè acaba de tancar la porta perquè ell no em senti. Va tancar la porta perquè en Conrad està dormint. En Conrad està mort. Ja n'hi ha prou, som al 1973 i vostè ho sap. Déu meu! Doni'm la meva roba i deixi'm sortir d'aquí. Ja n'hi ha prou, Verònica, ja en comencem a estar farts. Pega-la a veure si s'hi calla, perquè si tu no ho fas... Larry! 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 Deixeu-me anar! Deixeu-me sortir d'aquí! Ostres! Maleïda mosca! Maleïda Tu et quedes aquí i no et moguis d'aquell llit fins que jo t'ho digui. Què vols? Que porti el cinturó? És això el que vols, el cinturó? Això és el que necessita! Maleït sí! Mira què m'ha fet! Això ja passa de mida, Havies d'esperar-te aquesta nit per fer-ho, oi? Que no saps els problemes que he tingut jo avui? Que no saps els problemes que han tingut tots? Potser t'importa? Què t'ha d'importar, tu? A tu només t'importa la teva persona. Déu sap que ho has demostrat amb escreix. Jo no sóc la Verònica, vostè sap que no ho sóc. Sóc la Susan Kerner, estudiant a la Universitat de Boston i el meu carnet d'identitat és a baix, a la meva cartera. Juntament amb en Larry? És el penjador, com es deia jo, que hi ha al vestíbul sota les banyes de cèrvol que hi ha a la paret. Almenys allà hi era. Jo et vaig dir que l'havien d'entregar a ells, no? Però no, clar, l'escàndol mai no ha d'atacar el nom dels Bravisons. Està bé, està bé. Al cap i a la fi a Europa hi havia Bravisons que eren escombriaires. I Cal. parlo dels que aconseguiren l'èxit. Calla, nedra! Podríem haver estalviat tot aquest patiment. I ni parlar de la despesa. Són vostès. Ja, qui som nosaltres? Jo sóc l'Amos i ella és l'Ann. I ara prou tonteries i porta't bé. Realment creuen que jo sóc la Verònica? O és que potser estan jugant a alguna cosa? Ja sabràs el que estem jugant, si no comences a parlar amb la teva veu normal. La Verònica tenia una cicatriu com aquesta? Em van ferir amb una fletxa a un campament quan tenia 11 anys. Al campament d'Algen i Shanesville, Pensilvània. Això t'ho vas fer tu mateix amb unes tisores als 14 anys. Tu mai vas anar de campament. O sigui que tranquil·litza't i vés-te'n al llit. I demà et convé parlar com sempre. Vostès estan bojos. Quant de temps es pensen que en Larry quedarà allà baix esperant? Em sorprèn que encara no hagi pujat. Ja fa... no sé quan fa que ha baixat. I ella estava ansiós per acabar. A baix no hi ha ningú. Li han fet alguna cosa a ell? Faràs que calli o no? Vostè l'anava a convidar a whisky irlandès. I ha posat alguna cosa dins? Per què et quedes aturat, noi? Dóna'm la clau, jo portaré el cinturó. Niu, estan bojos! Que nosaltres estem bojos? Això sí que té gràcia, Verònica. Sobretot venint de tu. Truca al doctor Simpson. Ho dius seriosament? Que no ho veus que s'està fent l'artista? Ella no creu en tot aquest assumpte d'en Larry. Truca al doctor Simpson. Avui ja ha vingut 2 vegades... Maleït siga, faràs cas un cop a la teva vida sense discutir. Truca ara mateix. I digue-li que s'afanyi. Està bé. $2 tirats al cubell de les deixalles. Torna al llit. Jo creia que vostès estimaven a la Verònica. L'havíem estimada fa molt de temps. I potser avui en dia encara la podríem estimar.
si tu no fessis coses. Jo no sóc la Verònica. Sóc la Susan Kerner, estudiant a la Universitat de Boston. I vostè tampoc és el pare de la Verònica. Si ella tenia 20 anys el 1935, ell n'hauria de tenir almenys 40. Així que ara tindria... A veure... 65 menys 35... Ell n'hauria de tenir quasi 80 o més. Vostè no tenia aquesta edat ni tan sols abans. Estem al 1935. Jo tinc 48 anys i la teva mare en té 46. Ja ho sé. Però ella viu a Youngstown, Ohio. Què pretenen de mi? Que fingeixi ser la Verònica i em quedi aquí? Han matat en Larry? L'han matat? Ell hauria de ser aquí dalt picant a la porta. No parlis més, d'acord? Això és el que vull de tu, que no parlis més. Què està fent ella ara, realment? S'està canviant altra vegada? Qui serà? Henrietta, la cuinera. Com? Ella m'ha parlat de l'Henrietta. No parlis més. Veig que t'has deixat créixer el cabell. Et queda molt bé, així, el cabell deixat anar. Totes les noies s'haurien de deixar créixer el cabell ben llarg. Larry! Seu! Ja ve. Com està la Louise Rayner? No s'està fent l'artista. De veritat creuen que estem al 1935? Sí, esclar. Encenguin la ràdio. Tenen ràdio, no? Sí, tenim una ràdio. Llavors engeguin-la. I es pot saber com ho hem de fer per pujar-la? Ah, que ràpida que és, Maureen. Nedra, Henrietta... Vostè improvisa a la perfecció. Em creurà si li dic que existiran ràdios de la mida d'un paquet de cigarretes? Bé, potser podria donar-se el cas. Merda, jo crec que es podria donar el Res de cas! paraulota! Ara som per esperar! Torna al llit! Està bé. Aquesta porta no té val, estimada. La varen treure després que ho fessis la primera vegada. Escolti'm un moment. La gent sana no es torna boja així perquè sí. Vostès estan fingint. Fantàsticament bé, ho haig d'admetre. Però estan fingint! Saps una cosa? Estic començant a creure que tens raó. I és clar que tinc raó. Mira-la, per Déu. En Larry i jo hem anat a un restaurant. En Larry, que probablement vostè ha anat a enterrar a la planta baixa. Vostès dos estaven asseguts a la taula del costat. Tenien uns 60 anys. Suposo que anaven maquillats. I parlaven amb un accent irlandès capaç d'enorgullir Sant Patrici. Ens han dit que eren el matrimoni McKee, en John i la Maureen. En John i la Maureen? Sí, el jardiner i la criada. Sabem qui són. Llavors, m'han dit que m'assemblava la Verònica. Hem vingut aquí a veure un retrat d'ella. No els sona, això? Res d'això aconsegueix travessar l'atmosfera maligna que el rodeja! Estan mentint. Han d'estar mentint. I durant el trajecte m'han parlat de la Sissi i m'han preguntat... No t'atreveixis a mencionar el seu nom! Que no surti dels teus llavis! Mai! Què t'hem explicat de la Sissi? Vostè sap molt bé el que m'han dit d'ella, maleït sigui! Que què t'hem explicat? Que s'està morint de càncer! Que creu que la Verònica està viva! M'han demanat que simulés ser la Verònica! Que li digués que no estic enfadada amb ella! Ja se sent molt culpable per la mort de la Verònica! Jesús, Maria i Josep, agafa'm, Lloyd, agafa'm. No permetis que li faci mal.
La Sissi viva? Que la Sissi se sent culpable? I que la Verònica està morta. Això és el que m'han dit avui. Aquesta nit, el 1973. Però com pots dir això? Ella ho creu, Nedra, ho creu. Alguna cosa se li ha desconnectat del seu cervell. He sentit a dir que això passa quan algú no pot afrontar la realitat. No. Això és la realitat. Això és el que m'han dit avui. Al restaurant, al cotxe, en aquesta habitació. Els mobles estaven tapats amb fundes. Ho hem hagut d'arreglar tot! Jo sóc la Susan Kerner! Esclar que t'agradaria ser-ho. Esclar que t'agradaria ser algú qualsevol d'aquí a molts anys. Anar a l'escola, ser lliure com un ocell, amb un xicot Larry que et porti als restaurants i amb una família que t'estimi, en lloc d'aquesta, la teva pròpia família, que desitjaria veure't morta. Creus que aquesta és la realitat? La història del restaurant? És la realitat. Ha passat aquesta nit. No et deixaré escapar tan fàcilment. Jo et donaré la vertadera realitat. Mai barrejaràs les coses a la teva ment, almenys mentre jo sigui viva. Per què creus que et mantenim tancada en aquesta habitació? Jo no sé per què em tenen aquí tancada. No ho has dit de manera correcta, Nedra. Per què creus que mantenim tancada la Verònica en aquesta habitació? La manteníem tancada en aquesta habitació l'any 1935? Vostè ha dit que ella tenia tuberculosi. Si tinguessis tuberculosi estaries internada. Si tinguessis tuberculosi no hauríem posat una tanca a la porta i reixes a les finestres de ferro forjat, que ens van costar $650. Si tinguessis tuberculosi, seria un gran alleujament. Llavors per què la tenien tancada? La tenim tancada. Perquè vas matar la Sissi! No et sona això? Res d'això pot travessar l'atmosfera maligna que ens rodeja. Una tarda, quan tenies 15 anys, el divendres 21 de novembre de 1930, per ser més precisa, la vas colpejar al cap amb una pala més d'una vegada al soterrani. La vas arrossegar fins a la carbonera i la vas amagar sota el pla de descàrrega. Era el dia que venia el repartiment de carbó. Va venir 5 tones. Jo la vaig trobar poc després. L'havia vista baixar darrere teu. En sortia una de les seves cames. I després et vaig trobar aquí, rentant-te les mans. Malauradament per mi el teu pare va decidir, tenia motius, per no entregar-te a la policia. I des de llavors que portem gastats més de $20.000 per guardar el nostre petit secret. $5.000 al doctor Harvey perquè passés per alt les marques de la pala? Te'n recordes del doctor Harvey, el que venia abans que el doctor Simpson? Uns altres $5.000 al metge forense amb el mateix objectiu? $2.000 a una persona de Devero per fer-te constar els registres de l'escola fins la teva graduació, malgrat que t'hi vam treure i et vam amagar aquí. Te'n recordes de Devero, no? No? Hauria jurat que sí. $1.000 cada Nadal al Johnny Lamorín? Suposo que serà per això que el 1973 poden anar a sopar a restaurants. 500 cada Nadal a l'Henrieta. I el mateix el doctor Simpson, que es preguntava per descomptat per què teníem una filla tancada. I diverses despeses més. Si els puzzles, les reixes, els miralls tancats, les venes. Aquesta és la realitat, Verònica. Tu vas matar la Sissi. Per això et vam mantenir aquí el 1930 i per això t'hi mantindrem el 1935, el 1936 i el 1973. I cada any fins que et moris. Jo li ho vaig jurar a la Sissi. En Conrad no t'ajudarà. Ell sent el mateix que nosaltres. Quan nosaltres haguem mort, ell et mantindrà tancada aquí. M'ho va jurar sobre la Bíblia. I bé, què és el que deies sobre la nostra trobada al restaurant? Jo no sóc la Verònica. Aquest vestit no és meu! Aquest fuster no és meu! Aquesta habitació no és meva! Larry! No cal que li fio, Larry!
sentit? O això no era la realitat? Aniré a trucar-los. I si el telèfon no funciona, els avisarà d'alguna manera. Sortirà corrents al camí i pararà algun cotxe. Vostès estan molt malalts. Ni tan sols sé com qualificar-los. Necessiten atenció mèdica amb urgència. Doni'm aquesta clau ara mateix. I potser no els denunciï. No oblidin que en Larry és advocat. Per fi. Quasi m'havien fet creure amb tota aquesta bogeria. Quina mena d'escena és aquesta per vostès? Fins i tot he arribat a pensar que m'ho havia imaginat tot jo mateixa. La meva família, la universitat, el món podrit, el campament d'Algeny. Fins i tot he arribat a pensar que m'havia imaginat això dels aparells de ràdio petits. Déu meu! Mai més parlarem desconeguts. Senyora, vostè està molt, molt malalta. Verònica, senyor Bravison, senyora, he trucat 3 o 4 vegades al timbre. Finalment ha baixat en Conrad i m'ha fet passar. L'he enviat altre cop al llit. Fill de puta! Fa més de mitja hora que s'està comportant així. Entrem en aquest restaurant, Susan, que serveixen un marís fantàstic. Seiem allà. No miris, però t'estan observant. No et sembla que algú aquí les nostres passes aquesta nit? Que algú ens ha reunit? Jo crec que algú hi ha a les nostres passes! Això no sona ficció, senyora Bravison. No està fingint. Està absolutament... Abans semblava que sí, però suposo que era... I la nostra sortida del diumenge també va ser per això, no, fill de puta. I jo que creia que la sortida havia estat idea meva. Verònica, sóc jo, el doctor Simpson. Ves a la merda, fill de puta! Així parlen el 1973. Venen ganes de morir-se el 1935. Verònica, tranquil·litza't, sisplau. Està bé. Quina mena d'escena és aquesta? Què persegueixen? Els teus pares estan preocupats per tu i m'han trucat perquè vingui a ajudar. L'Eric està barrejat amb tot aquest assumpte? O és que potser és una broma? És amic teu? L'Eric. L'Eric Sonneman. Deu ser a la planta baixa, amb en Larry. Serà millor que vostè surti de l'habitació, senyora Bravison. Em quedaré en silenci. Per què no va veure com es troba en Conrad? He dit que em quedaré en silenci. Permeti-li quedar-se, doctor. Està bé, d'acord. Doncs, qui és aquest Eric Sonneman? Jo no té importància. No va, qui és? Un home millor que tu, Bongadín. Estem a l'any 1973. De punta a punta. Almenys estem els dos als Estats Units, no? 1934, mira-la. Els col·leccionistes de monedes velles que estan noves i brillants. Oh, Verònica! 1933, 1931, 1950... Tenim venes, si vol. Sembla que t'estàs posant violenta. S'està comportant així des de molt abans de que arribés vostè. S'ha esguinçat el vestit i nosaltres no li hem fet res. Molt de compte amb el que fas, amic. Les meves companyes saben que estic amb tu. Les teves companyes. Sí, les meves companyes, les meves companyes! Saben que estàs amb mi. Qui ets? Quin és el teu nom, vertader? Jack l'esgotellador? Samuel Simpson, metge, si vols t'ensenyo el meu carnet de conduir. Tira, d'on acostumaven abans a tirar les coses! Gràcies. Què faran ara? Em violaran? Els tres? Verònica, si us plau. Ja n'hi ha prou de dir-me, Verònica! És mentida. Tot és mentida. Vostès han aconseguit aquesta casa. Vostès ho han arreglat tot. Vostès han inventat tota la història. Esteu sonats.
Uns sonats amb certa predilecció pel 1935! Tot el que t'hem dit és la veritat. I una merda! Per què ho hauria fet ella? Les noies no maten a les seves germanes. Els seus pares a vegades, com la Lizzie Borden. Però les seves germanes més petites. Mai no he sentit res semblant. No parlem del per què ho vas fer, sisplau. Per descomptat que no. Segur que se li ha oblidat inventar-se aquesta part. Vinga, Morin. Vostè sembla ser la més ràpida del grup. Què passa? Se li esvaeix la seva vella capacitat creativa? Allunya't de mi. No, vinga. Vostè pot pensar alguna cosa. I com ho fem per pujar-la? Perquè una noia de 15 anys mataria la seva germana més petita, Perquè es van barallar jugant! I? No se li acut cap idea? I ara està la inspiració! La Sissi sabia el que li feies en Conrad. T'estava observant, impedint-te... Impedint-me què? Impedint mantenir relacions sexuals amb en Conrad. Tu li vas ensenyar tot i sovint l'obligaves a fer-ho amb tu. Tenia 12 anys llavors. 12? El teu germà... El germà de la Verònica! El teu germà! La Sissi us va enxampar uns dies abans al garatge. Tu li vas implorar que no diguis res. Tu li vas jurar que no ho tornaries a fer més. La Sissi va acceptar de no dir-nos res, per tal de no donar-nos un disgust. Però et va estar vigilant i tu vas fer que et seguís. En Conrad ens ho va explicar tot aquella mateixa nit. Estava content de deslliurar-se de tu. El tenies atemorit. Retiro el que he dit. Vostè és el més llest. Quina meravella. Aquesta història encaixa just com si fos una peça d'aquest puzzle. Abandoni la filatura. Ja pot començar a fer radionovel·les. I tot sigui de passada, no es preocupi. La depressió acabarà. En Roosevelt ho arreglarà tot. Això és el que diuen. Tant de bo sigui així. Molt bé. Tornem a començar. Estem al 1973, no el 1935. Jo sóc la Susan Kerner, no la Verònica. Vaig a la Universitat de Boston. Vaig néixer a Youngstown, Ohio. El meu pare és dentista. Té la consulta al número 200 a l'edifici Hoover. La meva mare estudia a cant a Rosa Ponsell i acostuma a participar en festes. No hi ha qui l'aturi. Tinc un germà, en Sandy, que està viatjant per Portugal. Torna a casa, Sandy. Vivim a Winthrop Circle 8 i el nostre número de telèfon és nou, però el recordaré de seguida. Jo visc aquí a Exeter amb dues companyes, amb la Diane, que és mig beneita, i la Leslie, que és un encant. He d'entregar una monografia sobre etnografia el dilluns i només he pogut ajuntar el material. Nixon presideix la Casa Blanca. Richard Nixon! George McGovern, Teddy Kennedy, Ethel Kennedy, Jackie Kennedy, Onassis, The Rolling Stones, The Mothers of Invention, Mama Cass, Johnny Cash, Henry Kissinger, Dan Rather, Margaret Mead, Robert Redford, Robert Goulet, Robert Stack, qualsevol Robert! Gloria Steinem, Jane Fonda, Paul Newman, Woody Allen, Joan Woodward, Goody Guthrie! Però què són tots aquests noms que estàs mencionant? Què tens allà? Res que pugui fer mal, només perquè... Deixeu-me anar! No vull una intenció, deixeu-me anar! No! No, no! Està bé! Està bé! Està bé! Està bé! Està bé! Està bé! Soc la Verònica! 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 Em calmaré. No necessito cap injecció. De debò estava fingint, només estava fingint, tenia raó, mama. No ho tornaré a fer mai més. M'han enllegit, com deies tu, papa. Sento haver muntat tot aquell terror nou. Jo només estava gelosa per la febre que concentrava en Conrad.
Em desvesteixo i em fico al llit. Recordes per què et mantenim aquí? Sí. No ho oblidaré mai. Ho sento, mama. Per què et tenim aquí? Perquè vaig matar Vinga, digues el seu nom. la Sissi. Perquè vaig matar la Sissi. Ho sento, mama, juro que ho sento! I saps per què la vas matar? Que sabia el que feia amb en Conrad. I m'impedia fer-ho més, veieu? Ja he deixat de fingir. Estem al 1935. Soc la Verònica. Tots aquests noms i aquestes coses de la Susan m'ho he inventat jo tot. És mentida. Parlaré amb la meva veu normal. Me n'aniré al llit, com tu deies, papa. Pintaré i acabaré el puzzle. Deixaré d'enviar missatges per la finestra. D'ara endavant seré bona. Això mateix vas dir la darrera vegada, quan simulaves ser francesa i no volies parlar anglès. Aquesta vegada ho dic de veritat. Per Déu, Lloyd, què farem amb ella? No ho sé, negra. Veritablement no ho sé. Dius que no ho tornaràs a fer, però hi ha tanta maldat en tu que... Com podem estar segurs que no ho tornaràs a intentar de nou? Ho prometo. No ho tornaré a fer mai més. La Sissi era un àngel i tu la vas assassinar. En Conrad també era un àngel fins que tu vas fer el que vas fer amb ell. Érem una bona família. Una magnífica família, malgrat el que digui la teva mare. I ara ni tan sols podem portar convidats, i és per culpa teva. Tu ens tens tancats, maleït sigui! Nosaltres som els presoners, no tu! Llavors, per què no em deixeu marxar? Me n'aniré molt lluny. No us tornaré a molestar. Canviaré el nom. Aquesta és una bona idea, senyora. No podem deixar-la marxar. Jo li ho vaig jurar a la Sissi. I els àngels no perdonen. A tu no! No perdonen una noia que s'emporta el seu germà de 12 anys al garatge i juga amb ell i li ensenya el seu cos i l'obliga a tocar-la i a besar-la. No perdonen una noia que s'emporta la seva germana al soterrani i la pega amb una pala i la pega i l'arrossega fins a la carbonera i es queda esperant, controlant. Ningú no perdona, Verònica, ni tan sols els àngels, ni tan sols Crist. Nosaltres et matarem! No et perdonarem! Et matarem! Falten 6 minuts per les 11. Les 10:54. Nou rècord. Però condemnat a ser batut. Quan serà la pròxima vegada? 12 hores? 20? 9? 3? 7? No hi haurà propera vegada. Aquesta és l'última. Vàrem quedar així. Aquesta és l'última vegada. Vàrem estar tots d'acord. Vinga, noi, no et quedis aquí parat i treu-li el vestit a la noia. És que estic massa cansat per treure-li el vestit. Nosaltres sempre anem a un restaurant que està al carrer State on treballa un cosí d'en John, que és cambrer. I així no hem de deixar propina. I lloat sigui Déu, és un estalvi tan gran. Jo no hauria hagut de fer això si tu no haguessis actuat contra nosaltres. Ets tu qui descompassa les coses, no nosaltres, amb aquesta manera de punxar i fastiguejar i fer preguntes que no toquen. Veuràs, estimada. Això ho faig com a pretext per poder-te mirar i fingir que no m'agrades gaire. Perquè no sóc tan bon actor com per fingir que no ets encantadora i adorable.
Tanca la boca, noi, ja n'hi ha prou. I treu-li el vestit a la noia. La primera part s'ha complicat de mala manera. Aquí és on ella feia les agulles i els braçalets. Aquests són els filferros i els vidres de colors que ella emprava. Que estrany que no se t'acudís una demostració de com ella fabricava les agulles. Jo no he notat que t'hagis apurat en el teu paper de metge. I què volies que fes? Que entrés i digués: hola, Verònica, sóc el doctor Simpson, aquesta agulla te la clavaré al braç. És això el que pretens? Digues-m'ho i ho faré, no hi posaré objeccions. No necessito aquesta societat d'art dramàtic de Walpole. Tot el que necessito, estimat, està en aquell llit. I m'hi vull dedicar lo suficientment aviat com per mantenir-me despert quan ho hagi aconseguit. Vols estar per la teva tasca, noi? Està bé, d'acord. Però la propera vegada la part del doctor durarà només 3 segons. Ho necessito per veure si ella diu el que vosaltres voleu que digui. No hi haurà propera vegada. Guarda aquests trossos, potser puc enganxar-los després. No crec que puguis. Bé, ho intentaré, posa'ls allà. Hi ha una nova cola de silicona que diuen que va molt bé. Ah, sí? Saps on la puc aconseguir? No. Això ho cosiràs, oi? Sí. Li desitjo que passi una bona nit, senyora McKee. Que el Senyor la protegeixi. Ha arruïnat una mica les coses quan ha mencionat tots aquells noms. Sí, una mica. Però per una altra banda ha estat molt bé perquè pràcticament podia parlar com ella. Això ha ajudat molt. Bueno, i també el físic. T'ho sembla? Sí. Tenia els ulls adequats i el perfil de la cara. No. Sí, no era com la primera. Evidentment que no. La primera va ser una cosa excepcional, fantasmagòrica. Més que res ho dic, perquè serà gairebé impossible trobar-ne una altra, si és que a casa algun dia ho tornéssim a fer. De veritat jo et terroritzava? Què vols dir? Tu has dit. En Conrad estava content d'alliberar-se de tu, el tenies aterrit. I ho has afirmat amb tant sentiment. Allà, jo només parlava com el papa. Expressava el que ell hagués dit. Els vas comentar alguna vegada que jo et terroritzava? És que no havia fet servir mai aquesta paraula. No sé ni per què m'ha vingut al cap. Si m'haguessis terroritzat, no t'hagués deixat sortir d'aquesta habitació. T'hagués mantingut aquí tancada després que ells morissin tal com vaig jurar que ho faria. Els dos ho van voler, no és cert? Des del principi. No ho vaig fer jo sola. I tant que no. Verònica, tu no em terroritzaves. T'ho juro per Déu. Allà, jo només interpretava el paper del papa, això és tot. T'hi assembles tant aquesta nit. Semblava que anessis a treure una cigarreta en qualsevol moment. I tu estaves igual que la mama. Estaves magnífica. I què t'han semblat en John i la Maureen? No els hem interpretat meravellosament bé, estimat? Ni que fóssim actors professionals.
Ens hi haguéssim pogut dedicar a això del teatre si hagués estat necessari. Va, vinga, ara sortim d'aquí. Conrad, Què? aquesta nit ha passat realment com sempre ho havia somiat. Quan ella ho ha reconegut tot, quan tu i el noi la subjectàvem, de cop ell era jo i jo era jo i no jo al mateix temps. I després de castigar-la, m'he sentit tan lliure, tan neta, com si mai no hagués fet res dolent a la meva vida. Bé. I després el noi ho ha hagut d'arruïnar tot, cridant-me, recordant-m'ho tot. Maleït siga. Ens hauríem d'haver desfet d'ell quan va néixer. Jo volia fer-ho, te'n recordes? Tu no em vas deixar. Era un bebè, Verònica, era un bebè. Saps el que li ha dit aquesta noia, el que m'ha explicat a mi? Que jo no el tocava prou. Com si tocar-lo hagués servit d'alguna cosa. El d'aquesta nit ha sortit bé i ja hem acabat. Ara podem clausurar aquesta habitació per sempre ja. No ha sortit bé. Ell ho ha esgarrat tot. Vull fer-ho una vegada més i que ell no participi en res. Nosaltres aconseguirem la noia. Això ho podem fer. En John i la Maureen poden fer-ho. Estimada, perdona que et mirem tan fixament, però és que ets igual que una noia que vam conèixer fa molt de temps. No ho tornarem a fer, Verònica. Tu mateixa vas dir que aquesta vegada era la darrera. La propera serà l'última, t'ho prometo. Sempre ho promets. Però ara sabem que pot sortir bé si ell no esguerra. He de fer que surti bé, Conrad. La noia no admetrà res, a no ser que vingui el noi i l'amenaci amb la xeringa. Sí que ho admetrà tot. El que li va fer a la pobra Sissi, el que li feien en Conrad. Tard o d'hora el senyor i la senyora aconseguiran que ho reconegui tot. I quan s'hagi mort, ell haurà desaparegut per sempre. No ho tornarem a fer, Verònica. Vàrem estar tots d'acord. Vinga, va, que és tard. Anem a dormir. Va. Es deia Verònica. Ni que fossis la seva germana bessona. Com l'estimaven els seus pares. Vivien mimant-la. Esclar que els nens cal mimar-los por. Sortim d'aquí. No puc. Encara estic tancada en aquesta habitació. Sí que pots, sí que pots. No puc. Ella va morir, mira. La porta és oberta i jo l'he obert. Va, marxem d'aquí d'una vegada. Deixa'm! Com pots besar-me d'aquesta manera? Jo ni tan sols sé qui ets. De debò creus que sóc la Verònica o potser és que està jugant a alguna cosa? En Larry i jo hem anat a un restaurant. Tu estaves assegut a la taula del costat. Parlaves amb un accent irlandès. Has dit que eres en John Mackie? Verònica! El meu carnet d'identitat és a la meva cartera, a la planta baixa. Digues-li a en Larry que me la pugi. Quin Larry? En Larry Eastwood! El noi amb el que he vingut aquí. Digues-li que pugi. I porta'm la meva roba, m'emmoïnar d'aquí. Verònica, què estàs fent? Que no sóc la Verònica! Aquest vestit no és meu! Aquest coslet tampoc no és meu! Està bé, et portaré la roba, t'ho portaré tot, però calma't, Quina mena d'escena és aquesta? Què és el que persegueixen? Som el 1973, no el 1935. Mama, papa, obriu-me la porta. Deixeu-me sortir, sisplau. Mama, deixeu-me sortir d'aquí.